Deixem el secretari nacional de la CUP per donar explicacions i la nostra opinió sobre el que ha passat avui. Crec que entre tothom regna un cert desconcert de com ha estat organitzada la jornada d'avui, també entre nosaltres. Venim de firmar la declaració d'independència ara mateix en un acte solemne en el Parlament de Catalunya, la majoria parlamentària conformada per Junts per Sí i per la CUP, donant continuïtat als resultats del referèndum del passat 1 d'octubre. Donem forma a la declaració d'independència i des de la CUP treballarem per fer-la efectiva en seu parlamentària en els propers dies. Però com ha anat el dia d'avui és un fet que us volem explicar, perquè no era aquest ple el ple que havíem treballat conjuntament amb Junts pel Sí, ni era aquest ple el que havíem treballat conjuntament amb el govern, ni era aquest ple el ple que desitjava i que volia la CUP i que entenia que corresponia a la mobilització que més de 2 milions de persones van protagonitzar l'1 d'octubre i moltes més van protagonitzar el 3 d'octubre en la jornada de vaga general en defensa dels drets i llibertats dels i les catalanes. Ha estat una hora abans de l'inici del ple quan s'han canviat tots els guions. Puigdemont ens ha fet avinent que la pressió internacional i l'aparició de mediadors internacionals forçaven que avui no tocava proclamar la República Catalana. Ens ha explicat que era convenient, o que ell considerava convenient, sense declarar la República Catalana, oferir un diàleg i, abans de proclamar la República Catalana, suspendre els efectes de la declaració. És una posició que no és compartida. Nosaltres no avalem la suspensió de la declaració d'independència. Pensàvem que, essent com som, i ho hem estat repetint els últims dies, ferms partidaris del diàleg i de la mediació, i participants com som de la mediació que es pugui establir entre el govern de l'Estat espanyol i el poble de Catalunya, tocava proclamar la independència avui, donant continuïtat als resultats de l'1 d'octubre i compliment a la llei de referèndum aprovada en aquest Parlament. Perquè pensem que la declaració d'independència era i és l'instrument, l'únic instrument que ens permet negociar d'igual a igual. Però a més, perquè necessitem com a societat un instrument que ens permeti defensar-nos d'un estat que ja no és que no ens protegeixi com a ciutadans, sinó que està disposat a vulnerar sistemàticament els nostres drets i les nostres llibertats. Per tant, pensàvem que la porta oberta al diàleg l'havia d'obrir una declaració d'independència, en tot cas que es donés un temps per ser aplicada per permetre aquesta negociació, però mai que sense declarar-la al Parlament se'n suspenguessin els seus efectes. Per tant, volem expressar des de la CUP que la confiança establerta en aquella famosa cadena de confiances amb Carles Puigdemont i amb el govern ha quedat tocada, no trencada, però tocada. No hi ha hagut una confiança corresposta, com sí que havia estat fins ara, a l'hora de performar, a l'hora de donar forma en aquest ple i en el seu contingut. Pensem que, a més, els milers de persones que esperaven una altra cosa d'aquest ple també s'han sentit decebuts o, com a mínim, contrariats per la forma que ha adoptat finalment aquest ple. No s'ha proclamat, com ho havia de fer el president, la declaració d'independència. L'hem firmat ara per donar-li forma, i se n'han suspès els seus efectes al contrari del que nosaltres pensàvem que era el que era just i coherent amb els resultats, però a més el que era intel·ligent de cara a l'escenari internacional de negociació. És una posició aquesta que no hem pogut alterar. Hem batallat fins al final, perquè el ple consistís en allò que s'havia acordat o en allò que enteníem nosaltres que havíem acordat amb el poble de Catalunya, i que aquest ple donés continuïtat i, per tant, proclamés la República d'acord amb els resultats de l'1 d'octubre. Però ha estat impossible, donada la posició del govern, de PDeCAT i d'Esquerra Republicana, que han entès que prevalia molt més la posició que defensava Puigdemont al voltant de no proclamar res i simplement obrir-se a la negociació, que no pas fer les dues coses com reclamàvem nosaltres. Pensem que és el nostre deure amb la ciutadania, amb el conjunt de gent que està expectant d'aquest ple i fins i tot que ha sortit tots aquests dies a defensar el referèndum i els seus resultats, que la CUP doni aquestes explicacions.
Fet aquest ple, i a posteriori, demanem com a mínim que s'estableixi un límit en aquest període obert de negociacions. La CUP l'establiria, el trobaria normal, en, com a molt, un mes. Cal fixar un límit. I sobretot li demanem a Puigdemont que el fixi. No podem navegar en la incertesa permanent. No podem enviar una senyal de negociació secreta permanent sense tenir un límit, un horitzó. Fins quan? Per què? Amb quin contingut? Amb quins actors? Amb quina resposta? I sobretot, quan deixa de ser vàlid el període de negociació i tornem al Parlament a donar-li efectivitat jurídica i parlamentària a la declaració d'independència que acabem de firmar els 72 diputats de Junts pel Sí i la CUP. També la CUP, el seu secretari nacional, traspassarà al Consell Polític de l'organització la següent decisió a prendre per aquest Consell Polític en la propera convocatòria, que és la suspensió de l'activitat parlamentària ordinària per part de la CUP en aquesta legislatura. Nosaltres hem vingut en aquesta legislatura, així ho hem explicat, així ho hem acordat, així han estat els passos polítics que hem fet, així han estat les votacions conseqüents que hem fet en el Parlament i els acords que hem tancat amb el govern i amb Junts pel Sí. Veníem a convocar el referèndum, a donar la paraula a la gent i a ser conseqüents amb la paraula d'aquesta gent i, per tant, conseqüents amb l'1 d'octubre a proclamar la República. Per tant, traspassarem al Consell Polític de l'organització la necessitat de reflexionar al voltant de, en cap cas, tornar a una activitat parlamentària autonòmica, per tant, dins de l'autonomisme ordinària en aquest Parlament, fins que no es facin passos ferms, o sigui, cap a la República. Ha estat una jornada paradoxal, tanmateix, perquè l'Estat espanyol mai falla. I veníem nosaltres a proclamar la República i finalment l'ha proclamat Rajoy, donant validesa de declaració d'independència, el que en realitat no ha estat una declaració d'independència per part del president, sinó una oferta de diàleg i una suspensió d'una declaració que no ha estat declarada en el seu moment, sinó firmada ara a darrera hora. En qualsevol cas, també volem fer evident que la CUP no permetrà que aquesta legislatura acabi d'una altra manera que no sigui aplicant els resultats del referèndum. I, per tant, utilitzarem les eines que tenim a l'abast també per garantir, i per això volem donar un missatge a la població i al conjunt de la ciutadania de tranquil·litat en aquest sentit, no permetrem que aquesta legislatura no acabi amb l'aplicació dels resultats del referèndum i utilitzarem, per tant, els mitjans que estan al nostre abast. En resum, ha quedat tocada la confiança amb el govern, la metodologia de treball no ha estat l'acordada, a última hora s'han canviat els guions, aquest ple havia de servir per proclamar els resultats de l'1 d'octubre i en conseqüència el Parlament proclamar la República, s'ha fet un esquema lleugerament diferent, però que en tot cas no és el que nosaltres enteníem que estava acordat i per tant queda tocada aquesta confiança amb el govern. Demanem que es posin límits, data límit, a la negociació per tenir un horitzó clar, que retorni aquesta declaració d'independència firmada en seu parlamentària al Parlament perquè pugui tenir efectivitat jurídica i es pugui aplicar la declaració d'independència.